Hola, soc Mario Miret, professor i escriptor, i avui vinc a parlar-vos del llibre Alguien como tú, de Nick Hornby, autor conegut per altres obres que han sigut portades a gran pantalla com Alta Sociedad o Un gran chico. En Alguien como tú, Hornby se centra en la vida de Lucy, una professora anglesa de 42 anys i de raça blanca, i de Joseph, un jove de 22 anys, pluriempleat i de raça negra. Entre ells naix una relació amorosa centrada principalment en la diferència d'edat de tots dos, del nivell socioeconòmic i del color de la pell, sobretot. Hornby ens explica la vida d'aquests personatges centrat en l'Anglaterra de 2016, sacsejada per la crispació política que va suposar el Brexit, i l'acompanyem durant tota la trama als moments més difícils d'aquella època, fins al dia d'avui. No sense deixar indicis de certs comportaments racistes que encara imperen a la nostra societat i conductes xenòfobes que es posen de manifest després del sí de Gran Bretanya de sortir de la Unió Europea. Amb tot aquest teló de fons, la història entre Lucy i Joseph oscil·la entre l'amor que sorgeix entre els dos i tots els dubtes que naixen de dues persones que estan generacionalment en les antípodes. Hornby ens parla de les relacions humanes, de la cultura popular i de la política actual amb certa dosis d'humor, diàlegs ràpids, directes i molt de dinamisme en una novel·la de lectura fàcil i molt, molt agradable. Una novel·la molt recomanable que no fa sinó recordar-nos que l'important de vegades és caminar i veure fins a on arribem. Alguien como tú.